projecte Recomana té com a objectiu crear un portal que permeti als mestres de primària i secundària accedir a continguts audiovisuals recomanats expressament en funció dels currículums dels estudiants per aquests nivells d'estudis i basats en informació de mitjans com TV3, que és qui aporta la informació en aquest projecte en concret. El projecte ha estat subvencionat a través del programa Recercaixa i un dels aspectes interessants que té és el fet que seria el primer portal de recomanació de continguts audiovisuals especialitzat en primària i secundària i, a més, aportaria un aspecte molt interessant que és el fet que és un projecte que està obert a no només contingut audiovisual en català, com és el que estarem fent, sinó a contingut audiovisual en altres llengües. Suposem una situació en la que un mestre ha d'impartir un curs d'història i en aquest curs d'història hi ha una part dedicada a Roma i en concret a l'esport. En aquest cas, el mestre tindria una interfície en la qual introduiria una sèrie de paraules clau, com podrien ser història, Roma i esport, i a través d'aquestes paraules clau la interfície li oferiria una sèrie de núvols que agruparien diferents vídeos i aquests diferents vídeos ens estarien donant el contingut que el mestre podria fer servir com a suport. Els núvols aquests es relacionarien entre ells a través de paraules clau que estarien relacionades amb els diferents vídeos. Per tant, hi haurien vídeos que estarien situats entremig de dos núvols, hi haurien vídeos que serien molt específics per un núvol concret i d'aquesta manera el mestre podria escollir quin és el vídeo que és més adient pel contingut que vol impartir a la seva classe. El projecte Recomana té com a objectiu fer recomanació d'alta qualitat de continguts audiovisuals pels mestres de primària i secundària, de tal manera que tinguin un suport audiovisual a totes les matèries que hagin de donar als seus estudiants.